El santuari de Caral va recollir ahir a la tarda la ratxa de vent més important de totes les registrades a les estacions meteorològiques de Catalunya. El vent a Caral va bufar fins als 175 km/h i la segona màxima ratxa de vent es va registrar a Portbou, a l'Alt Empordà, amb una xifra de 150 km/h. Les destrosses al santuari no van ser tan importants com el 2013, però sí van trencar la porta de la botiga de records, la claraboia dels pisos i algunes teules de l'hostatgeria. Mossèn Berniol ha dit que ara es revisarà la teulada i també la cova per detectar possibles desperfectes. Fins i tot explica que ell va estar una estona tancat a l'ascensor per una tallada del subministrament elèctric.